I ara una informació que hem conegut aquest mateix migdia. El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha anunciat que la vacuna d'Hipra contra la Covid-19 segueix avançant. L'Agència Espanyola de Medicament ha autoritzat l'inici de la segona fase dels assajos clínics en humans, després de superar satisfactòriament les proves inicials. El govern central destinarà 15 milions d'euros ja aprovats al Consell de Ministres a aquest procés i buscarà prop d'un miler de voluntaris en una desena de centres sanitaris d'arreu del territori.